Us està quedant preciós, eh? Us està quedant molt i molt bé. Què, és, què, què, Guillem? Que ets l'arquitecte? No passa res. A veure... A veure, Julen, què esteu fent aquí? Un altre castell? Sí, és molt maco, l'estic ajudant. Molt bé, perfecte. I jo també. Què és la porta, això? Per aquí? Sí? Per aquí passa el drac? Per aquí sota? Hola. Hola. Molt bé, eh? Hola. I aquí què? A veure, Mohamed, m'ensenyes què esteu fent aquí? Construccions, també? Escaleres. Ostres, us ha quedat molt bé, eh? Déu-n'hi-do.